Us anirem a mostrar com poder personalitzar la vostra pròpia pàgina dins de la comunitat Espurna. En primer lloc, quan ens validem, accedirem a la pàgina principal, com podem veure. Aquesta pàgina és gestionada pel administrador o administradors, diríem, de la comunitat, però podeu tenir una personalització del vostre propi espai. Accedeu al propi espai des de l'enllaç de la pàgina principal que diu la meva àrea. Aquesta pàgina personal recull les intervencions, aportacions i l'intercanvi de missatges que ha realitzat l'usuari amb la resta de membres de la comunitat. La personalització d'aquest espai podríem dir que es contempla 3 nivells. El primer nivell faria referència a la part estètica d'aquesta web. Accedirem des de la part dreta a l'enllaç de configuració. Aquest enllaç de configuració ens porta a 4 nivells. El primer, que ja l'haureu treballat, fa referència a la informació personal i a la resposta a les preguntes del perfil que han d'orientar a la resta de membres de la comunitat. Aconsellem, des d'aquesta opció, doncs, enviar una foto personalitzada. El segon nivell ens permet, com podem veure, la modificació de l'aparència estètica. La plataforma Ning posa a la nostra disposició una gran diversitat de plantilles que podem accedir-hi des de l'enllaç que diu pàgina modificar aparença. Un cop som en aquest espai podem veure doncs, el gran ventall de plantilles que podem aplicar al nostre espai. Per exemple, escollirem el que diu reunió i si descendim veurem que tenim la plantilla escollida i des d'aquí encara podem acabar de realitzar una personalització més definida. En aquest cas, el que podem fer és, per exemple, modificar el color del fons de la capçalera. Com podem veure, hem escollit el color i podríem escollir una imatge diferent. En aquest cas, la plantilla ja té una imatge temàtica, però si ens interessés personalitzar-la, podríem nosaltres escollir l'opció de carregar la imatge des del nostre propi ordinador. Ja que té el fons negre, podríem agafar també i personalitzar el fons. Anem a l'apartat que diu fons i escollim un altre color. També el mateix respecte a la imatge, podríem en aquest moment el fons no té imatge, però podríem fer que en el fons es visualitzés una imatge, que la podríem escollir del nostre propi ordinador. Un cop ja hem fet les modificacions pertinents, guardem la nostra plantilla. Ja podem veure aquí la incorporació d'aquestes modificacions. El segon nivell de personalització fa referència a la selecció de continguts. Com podem veure, aquest espai està repartit a una gran diversitat de blocs, que alguns d'ells són laterals i d'altres són centrals. Bé, l'usuari pot decidir els continguts que hi van en alguns d'aquests blocs. D'altres ja venen definits pel propi, diríem, plataforma i sí que no els podem modificar. Però, per exemple, al darrer de la part lateral esquerra és el bloc d'RSS, o un bloc d'RSS. En aquest cas, si ens col·loquem a sobre el ratolí, veurem que ens canvia el dit per una creu i això ens permetrà poder desplaçar el bloc. Això ho podem fer amb la resta de blocs. Els podem desplaçar. A més de que ja l'hem desplaçat de posició i per tant aquí podem fer una distribució personalitzada, clicant sobre el botó d'edició ens permetrà escollir quins són els continguts que via RSS volem que es veguin en aquest espai. Per exemple, aprofitant que en la pràctica 1 s'ha treballat Delicious, podem fer que es visualitzin en aquest bloc aquells enllaços que sobre un determinat tema, per exemple, escollirem astronomia, hem fet nosaltres, o podem escollir també els que hagi fet altres usuaris del portal de Delicious. Anirem a veure com podem saber l'RSS que hem de posar. Un cop en la nostra pàgina de Delicious, escollim la cerca, posem astronomia i busquem. I veurem que ens apareix per una banda els nostres recursos etiquetats amb l'etiqueta astronomia, que són 7 en total, que en el resum ens en visualitza 3, i també la resta d'etiquetes que han fet altres usuaris de la comunitat.
Aleshores, si els volem veure tots, cliquem a l'enllaç i ens mostrarà els 7 recursos que tenim nosaltres etiquetats amb l'etiqueta astronomia. I a la part inferior podrem veure el llistat d'altres etiquetes que també hem afegit. Si tornem a afegir astronomia, tornem a clicar astronomia, ens apareixen un altre cop tots els enllaços, però el que és més important i que buscàvem, ens apareix també l'adreça, com podem veure la icona aquí identificativa de l'RSS, l'adreça RSS per visualitzar aquests recursos d'astronomia. Clicant el botó dret, doncs podem copiar, com podem veure, aquest enllaç. De nou, a la pàgina de la comunitat posem un títol i també amb el botó dret enganxem el que havíem copiat. Podem fer que només veure els títols, que en aquest cas només ens interessaria un llistat de títols, i podem decidir quants en veiem. Diu 5, podem decidir si són més o menys. No permet algunes opcions. Un cop hem fet, guardem i ja podem veure que en aquest cas que ens mostra els 5 enllaços que nosaltres, els 5 darrers enllaços que nosaltres hem etiquetat amb la paraula astronomia. Pel concepte d'RSS, quan nosaltres n'afegim un de nou, automàticament es visualitzarà en aquest espai, de manera que podem aconseguir que la nostra activitat externa a la comunitat també quedi recollida de manera automàtica fent servir aquests indicadors de RSS. Un altre tipus de contingut que també podem